denuncien que la manca de neteja, de seguretat i la proliferació del turisme de gatera a la platja de Palma evidencia l'abandonament municipal. Per això volen autogestionar-se com a districte. Los hoteles seguimos aquí invirtiendo. La industria hotelera, tantas veces denigrada, sigue aquí metiendo millones de euros. Y solo pide que cuando salgan nuestros clientes de la puerta del hotel, que están encantados con los hoteles, no digan, aquí no volvemos. Diuen que a la platja de Palma s'ha produït un deteriorament de la convivència i una degradació de la destinació turística. Creuen que l'autogestió és l'única sortida que els queda pel dèficit d'inversió de l'Ajuntament. Volen poder gestionar el 34% dels pressupostos que creuen que els pertoca. Hay acciones puntuales de limpieza que aparecen en los medios, acciones puntuales de seguridad que aparecen en los medios, pero luego el fondo nunca se resuelve, las inversiones nunca llegan y no podemos esperar más hechos puntuales, tenemos que seguir adelante. Ara la plataforma per una platja de Palma Cívica iniciarà la recollida de firmes entre els residents i treballadors de la zona per autogestionar-se com a districte. L'Ajuntament, però, insisteix en que ha augmentat el servei de neteja i el nombre de policies.